El Club Esportiu Banyoles va ser el vencedor de la primera edició de la Copa Legends Pla de l'Estany, celebrada aquest dissabte al vespre al Camp Municipal de Futbol de Mianigas. El torneig és fill de la Copa Pla de l'Estany, que fa 5 anys va posar en marxa la Comissió de Clubs de Futbol del Pla de l'Estany com a torneig de pretemporada que reuneix els 8 equips sèniors federats de la comarca. Aquest 2019 els clubs han volgut fer un pas més i crear aquest torneig, on hi tenen cabuda les llegendes i veterans dels mateixos 8 clubs del Pla de l'Estany. Ja estàvem organitzant la Copa d'Equips Federats i ens va semblar que aquest any, que complirem 5 anys ja d'aquesta Copa, pues, fer les llegendes de cada equip, de cada club de la comarca, pues, podria ser una bona opció. La Copa Legends es disputava amb un format molt concentrat de quarts de final, semifinals i final, amb partits que tenien dues parts de 15 minuts i que jugaven en un camp de futbol 7. Club de Futbol Camós, Agrupació Esportiva Cornellà i Unió Esportiva Sant Miquel, Unió Esportiva Porqueres, van ser els dos primers enfrontaments de quarts de final que obrien simultàniament la competició. A continuació es van enfrontar d'una banda el Club Esportiu Banyoles i el Futbol Club Serinyà i de l'altra l'Atlètic Club Banyoles i el Fontcoberta. El Club Esportiu Banyoles va emportar-se aquesta primera edició amb molta autoritat, guanyant el Serinyà per 4-1 en el primer partit. A les semifinals es va desfer de l'Atlètic Club Banyoles per 3-0 i a la final va derrotar el Porqueres per 5-0. Des de l'organització destacaven la bona resposta de tots els clubs. Demanàvem entre 10 i 15 jugadors a cada club i tots, pràcticament tots, han portat 15 jugadors. I molt bé, estem molt i molt contents que tots 8 clubs pues, han respost de manera unànim i amb moltes ganes. En acabar aquesta primera edició, que va tenir el Club de Futbol Camós com a club anfitrió, tots els equips participants van rebre un trofeu depenent de la seva posició final. El guardó ha estat elaborat pel Centre Ocupacional i Especial de Treball El Puig de Banyoles.